Pues m'agrada llegir perquè és un entreteniment, t'informes de les coses de lo que estan ocorrint. També m'agrada la revista Semana, perquè en el diari El Levante, pues, la setmana i al mateix temps no la compre i me serveix per poder-la llegir. I la informació de la setmana, pues, són coses, mira, que passa en l'actualitat. I el Levante, pues, pràcticament vaig mirant sempre el que m'interessa. I així busque, busque, busque informació del poble. Està lo de Fluixà, està lo de Bromera, també està l'Airon, que m'agrada també molt llegir lo del poble, i lo que ha ocorrit de les festes, lo de Setmana Santa quan toca, la de Sant Josep i lo de les festes de les falles i la presentació, quan donen les bandes a les falleres majors i era tota la comissió fallera.